jo coneixia, jo sabia o tenia coneixement de tota la història dels exiliats i dels deportats a Mauthausen. Això, diguem, abans de tindre relació amb el projecte. El cas és que l'Ajuntament, aleshores el consellal de Memòria, es fica en contacte amb mi en la idea de desenvolupar un projecte que consistiria en una escultura. A partir d'ahí, bé, el tema, diguem, es tractava de com plantejar-ho. L'escultura, diguem, que conforme està plantejada o proposada, el que fa és, diguem, evocar, però especialment, diguem, afectar a les emocions d'uns fets que són utilitzes simbòlicament, s'utilitzes les vestimentes, no? El tema, clar, i entre altres qüestions, diguem, m'interessava molt ressaltar o manifestar el fet de que en molts casos es tractava de gent jove que té la seva vida muntada d'una o altra manera aixativa i abandona la seva vida per defendre uns ideals. Va haver algun tipus d'imposició temàtica concreta? O utilitzar això, o utilitzar allò? O vas tindre plena llibertat? Com va ser la relació amb la institució? No, jo vaig tindre llibertat absoluta per a fer el que volguera. A mi ningú me va, diguem, ni indicar ni suggerir cap idea. I la realització d'utilitzar el bronze per a... El tema del bronze era perquè era, diguem, el material, o eren el bronze i ferro, eren els materials que jo considerava que eren els més adequats per expressar el que volia transmetre. Evidentment m'ho vaig plantejar en ceràmica. Evidentment la primera idea o de les primeres idees eren en ceràmica, però la ceràmica en aquest cas em limitava, entre altres coses, per qüestions d'espai, perquè per haver fet diguem, el projecte ceràmic, haurà necessitat sobretot un espai visual més ampli. El monument o és qualsevol altre element, però que n'hi hagi, diguem, que n'hi hagi coses que de tant en tant ens recorden altres situacions, crec que és important i, de fet, crec que està completament vinculat en la trajectòria artística humana. Jo estic molt content perquè diguem, és una obra que en un moment donat podria causar un impacte i no ser, diguem, ben entesa o ben acceptada per els mateixos veïns que són els que l'han de veure tots els dies. En principi, la meva experiència és que l'obra està absolutament acceptada i integrada en el seu lloc i jo pense que n'hi ha moltes persones que realment diguem que sí que els afecta, diguem, sí que els diu alguna cosa, sí que els aporta alguna cosa. És dir, crec que en aquest sentit l'objectiu de l'escultura està cobert. I en algun moment treballares en alguns familiars vinculats a la gent deportada? No, jo coneixia alguns familiars, jo conec alguns dels familiars i sabia
la relació en els deportats, però no vaig treballar en ells. I ells t'han comentat alguna cosa? Ells, en principi, el que m'han dit és, diguem això, que d'alguna manera l'emoció del voler, no sé, les seues pròpies emocions, d'alguna manera plantejades en l'escultura.